Amics i amigues, el REC torna a escalfar motors. El Festival Internacional de Cinema de Tarragona arriba a la seva 24a edició, que celebrarà del 4 al 8 de desembre a la capital tarragonina per a diferents espais, com el Teatre Tarragona, el Teatret, l'antiga audiència, o per nous espais com el Bar L'Alquimista o la Galeria d'Art La Catedral. Un festival pensat per donar a conèixer el talent emergent al món del setè art. Per donar-nos més detalls, tenim els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Eva Vallès, directora executiva del Festival REC, a la qual saludem. Senyora Vallès, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? El REC s'ha convertit en un festival ja de referència. Què han après, senyora Vallès, de les 23 edicions anteriors? El primer, que no ens agrada que ens digui senyora. De formació professional. I després, què hem après? Doncs que s'ha de treballar molt al món de la cultura i al món del cinema i Tarragona, però que val la pena fer-ho. Que realment és molt d'esforç, és molta energia, és un equip cada vegada més gran, però que ens encanta fer-ho, que creiem que val la pena i que creiem que val la pena portar cinema a la ciutat de Tarragona, una ciutat que no té cap cinema a dia d'avui al seu centre històric, i que és un esforç que val la pena i que ens encanta de fer-ho i que creiem que la ciutat mereix i que seguirem fent tot el temps que puguem. La combinació de cinema, diversificació d'espais i aposta pel talent emergent és l'essència del REC? Sí, l'essència és l'òpera prima, que seria aquest talent emergent que dius tu, no? És aquesta gent que està començant en el món de l'audiovisual i del cinema, i que nosaltres volem ensenyar i volem mostrar a la ciutat i al món, si convé, què s'està fent i què s'està coent, què està bullint en aquests moments en el món de la cinematografia. Òpera prima, que és la competició principal del REC. Sí, és l'única competició. És l'única competició. O sigui, sí que hi ha diferents seccions dins del festival, però l'única secció que és a competició és òpera prima. Quins requisits tenen les cintes que hi participen? Doncs mira, ha de ser la primera pel·lícula del director o directora, màxim la segona, només en el cas que la primera no hagués tingut estrena comercial a Espanya. Val? Però en principi apostem per la primera pel·lícula de directors o directores d'àmbit internacional i pocs requisits més. O sigui, el que tenim més ganes és això, de veure què està fent la gent jove que està començant en aquests moments. Com he dit al principi, enguany llocs diferents com galeries d'art, bars, espais històrics... Sí. Com lliga això amb el cinema? Doncs lliga perquè és la pantalla Tàrraco, o sigui, són espais patrimonials i dintre es convertiran per unes hores en unes sales de cinema. I lliga en el sentit de que creiem que Tarragona és una ciutat que dona molt de sí, però que a vegades potser no l'explotem prou. I llavors la idea una miqueta és ensenyar aquests espais patrimonials, ensenyar aquests espais que ja estan realment normalment oberts al públic i que es poden gaudir, però donar-los un altre punt de vista pels espectadors de la pròpia ciutat i després que si, a més, estem amb el pont, no? Si tot just coincideix que aquell pont, aquell cap de setmana, tenim gent de fora de la ciutat, doncs creiem que és una excusa fantàstica o bona, si més no, per ensenyar aquests espais que convertirem en espais de cinema per unes hores. El pantall de Tàrraco, com ha funcionat? S'han ofert els espais? Els han proposat vostès? Com ha funcionat tot això? Els hem anat a buscar nosaltres. Sí, sí. No, bueno, a nosaltres ens agrada la ciutat, ens agrada la cultura, coneixem els diferents espais i coneixem una mica els llocs on podria funcionar aquest tipus d'iniciativa. Perquè, a més, busquem que siguin espais de petit format. És a dir, estem parlant de 20-30 cadires com a molt en cada projecció. Llavors, no és només ensenyar l'espai, que també, no és només ensenyar una pel·lícula, que també, sinó crear una atmosfera absolutament diferent a la d'una projecció convencional. Llavors, sí, vam fer tot un llistat de possibles espais que ens podien agradar i, bueno, els que hem tingut possibilitats d'accedir-hi, doncs, allí estem, ja siguin particulars o públics. Es podran veure films dels que tothom parla actualment, com aquest que sonava ara mateix, el Gerai, la guitarra del Gerai, un film dirigit pel C. Tangana, per l'Anton. Òpera prima. Òpera prima de C. Tangana. Los Destellos o l'estrena de Memory Boom, però, com vostès diuen, es veuran aquests, però també es veuran els films dels que tothom parlarà d'aquí uns mesos.
d'aquí uns mesos o d'aquí uns anys, i n'estem convençuts, altres vegades ja ha passat, no? Com són directors i directores novells, potser en aquests moments no són coneguts. Però és precisament el que ens agrada de l'òpera prima i d'aquesta aposta pel talent més novell, que estem ensenyant ara el que podríem dir que és el cinema del futur. Queda molt així, queda molt de frase, no? Però va per aquí una miqueta. Són tota aquesta gent que potser en qüestió d'un any o dos potser veurem els Oscars o potser veurem recollint premis arreu del món i tindrem la satisfacció i l'orgull d'haver pensat que han passat per aquí abans. Clar, perquè vostès diuen que no són un festival de catifa vermella, però d'aquí a un temps aquests directors sí que poden passar per les catifes vermelles. Sí, les catifes vermelles dels altres. Tu creus que això... Potser no ho estem fent bé, no? Si no recordo malament, el clar exemple va ser Paràsits. Exacte. Sí, sí, una pel·lícula que crec que ja havia estat a Tarragona, que ningú n'hi havia fet massa cas, i llavors va sortir el boom de la nominació i nosaltres la teníem. I sí, sí, va haver uns grans sold-outs aquell any a l'antiga audiència. Uh-huh. Això són rumors i xiu-xiuejos. Què és aquesta secció de xiu-xiuejos? Xiu-xiuejos és la secció que nosaltres en diem de manera general focusing. És una secció que cada any posa això, posa el foc, posa l'atenció en una manera de... No tant en una manera de filmar, com en un sentiment, en una pulsió, en coses que estan movent i que estan movent per dins el jovent a nivell internacional, el jovent que es dedica al cinema a nivell internacional. Llavors, són pel·lícules que potser no acaben d'encaixar dintre d'una secció de competició o que per diferents motius no poden anar a altres seccions i llavors tenim el focusing, és això. Posem el foc cada any en una cosa diferent. I aquest any l'hem posat en els xiu-xiuejos, que són les intimitats compartides, no? Aquestes noves mirades, aquestes noves maneres que tenim d'ensenyar les intimitats de tots, no? Tot el tema de les xarxes, tot aquest món global ha canviat moltíssim com vivim la nostra intimitat i sobretot com l'ensenyem, com la mostrem. Entorn d'aquest tema ha anat el programa Xiu-xiuejos de Caixa Fòrum, que vam acabar la setmana passada, i aquest mateix cicle s'allarga una mica dintre del Festival Rec amb un parell de pel·lícules, amb My Favorite Cake, i també amb L'edat imminent, si no dic malament. No, dic bé, amb aquestes dues pel·lícules. L'espai també té un espai, el festival té un espai per als artistes emergents del territori. Uh-huh. Quin pes tenen el Rec al talent local? Espero que cada vegada més. Sempre n'han tingut, o sigui, es tracta d'una secció ja que històricament anomenàvem Autors de Tarragona i que aquest any hem decidit canviar el tema per aquest de talent local, i és una secció a la que no hem renunciat mai, a la que volem seguir donant empenta i embranzida, i que a més aquest any reforcem una miqueta amb una activitat prèvia a la projecció de 6 curtmetratges d'autors tarragonins o que estiguin treballant, si més no, a Tarragona. És una cosa o l'altra, o nascuts o treballant i vivint en aquests moments aquí. I això és a les 5, és una jornada, o sigui, és una sessió gratuïta, oberta absolutament a tothom, que ens encantaria que omplíssiu la sala per veure què està fent el talent tarragoní en aquests moments aquí a Tarragona. I abans, a les 4 de la tarda, tenim també una xerrada on parts d'aquest talent que està treballant a Tarragona en el món de la cinematografia i de l'audiovisual explicarà una mica amb una taula rodona què és treballar o viure de la cinematografia a Tarragona. Llavors, us convido a tots, són sessions obertes i gratuïtes per a tothom, i no res, i moltes ganes de veure aquestes propostes joves, fresques i que s'estan fent ara mateix. Viure o sobreviure. Exacte. Això ja ens ho explicaran ells, a veure què tal és. També una de les novetats importants és l'Acció Play. Què és això? No, Acció Play és una de les parts o de les seccions de la nostra pàgina web. Hem estrenat pàgina web amb la idea de fer-la molt més accessible, molt més fàcil de navegar, que es pugui comprar les entrades amb facilitat. Llavors, bueno, dintre de tota aquesta transformació hi ha un dels apartats de la pàgina web que és Acció Play. Això va dirigit a Play Acció Cultural, que és l'associació sense ànim de lucre
des de la que organitzem el Festival REC. Però no només organitzem el Festival REC, sinó que també al llarg de l'any organitzem diferents activitats i diferents propostes, i llavors en Acció Play pots trobar una mica tot el llistat de diferents activitats, propostes i projectes que té en marxa Play Acció Cultural. Això comença tot demà. Com van els nervis? Bé, perfectes. Continguts, si més no. Va bé, va bé. Vull dir, el que no tinguem preparat ara ja està, no? Llavors ens portem molts mesos treballant-hi amb un equip molt gran, amb un equip que està treballant a tope, amb molta il·lusió, amb moltes ganes de que surti tot bé, acabant d'encaixar els últims serrells i res, bé, jo crec, vaja, jo diria que ho tenim. Jo crec que valdrà la pena que vingueu. Abonaments, entrades... Bueno, ha parlat vostè de lo que són sessions gratuïtes, però abonaments i entrades, tota la informació a la pàgina web. Exacte. Rec, no? Sí, sí, podeu comprar les entrades individualment per la pel·lícula que us agradi, o abonaments que surten una mica més econòmics i que llavors podeu bescanviar per les pel·lis que decidiu. O sigui, que tota la info allí, i si teniu cap problema trobareu també mails de consulta i us atendrem encantats. Hòstia, és que jo tinc ganes d'anar a veure la del C. Tangana. Doncs vine. No ho sé, però t'hauràs d'espavilar. No sé si queden masses entrades, eh? L'última revisió estava la cosa molt justa, ja. O Los Destellos amb el millor actor del cinema espanyol, l'Antonio de la Torre. Sí, i estarà la Pilar també, estarà la Pilar Palomero, estarà la directora amb Los Destellos. Ve a veure'ns i després, i a sobre sessió vermut, que després sortirem a la terrassa del teatret i farem un vermut amb la Pilar i amb qui hi hagi. Sí, home, sí, vine, no t'ho pensis més. Eva Vallès, directora de l'executiva del REC. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una tarda aquí al carrer Major. Vinga, moltíssimes gràcies a tu i ens veiem al REC. Que vagi bé. Igualment.